Hola! Amb aquest vídeo us volem presentar ni més ni menys que la ciutat immortal. I quan diem ciutat immortal, només n'hi ha una que ens pot venir a la ment, i aquesta és Girona. La pregunta és, per què Girona és immortal? Em vindrien moltíssimes raons al cap de per què ho és, i he fet una selecció de 6 raons per les quals val la pena anar a Girona, veure-la i quedar-nos commoguts, com va quedar Josep Pla el primer cop que hi va anar. Deia el següent: fou en aquell estret i miserable suburbi, esmaltat de llaunes de petroli i ratllat de filferros, que vaig sentir el primer gran xoc de la meva vida. Anàvem passant al carrer de Pedret, quan de sobte Girona se'ns presentà, sobre l'arc de la Tartana, amb tota la seva impressionant monumentalitat. Fou com una fuetada i em semblà que àdhuc l'euga alçar una mica les orelles davant les ratlles verticals. Jo vaig quedar immòbil, com una perdiu parada per un gos. Vaig quedar com clavat. Davant teníem, com si ens vingués a sobre, molt pròxima, amb una força implacable, la nau imponent de la catedral. La immortalitat i l'eternitat estan relacionades d'alguna manera. Per tant, no és d'estranyar que la ciutat immortal i la ciutat eterna, Roma, tinguin una connexió, ja que van ser els romans els que van fundar Girona al segle I abans de Crist, en l'únic pas natural entre la Selva i l'Empordà, a redós de la confluència de 4 rius que el feien l'enclavament idoni. Així doncs, la meva proposta del dia d'avui és la Força Vella, aquest espai originari de la ciutat romana i modificat en èpoques posteriors que concentra alguns dels edificis més emblemàtics i alguns dels racons amb més encant, com els carreronets del Call, un dels més ben conservats d'Europa, l'origen del qual es remunta al 888-889, quan el comte de Girona i el bisbe de Girona van fer venir-hi 25 famílies jueves perquè s'establissin aquí a la ciutat i animessin les activitats econòmiques. És una meravella passejar-hi, remuntant els pendissos, pujant els suaus esglaons per les desgastades pedres que, de forma pràcticament intuïtiva, ens porten a la segona proposta, que és la Catedral de Santa Maria. Situada al capdamunt dels 90 esglaons de l'escalinata barroca. El seu origen és romànic, tot i la seva aparença. Només tenim com a vestigi la Torre Carlemany. La resta va ser modificat, ampliat, en època posterior, en estil gòtic, una part i en barroc en una altra, però sobretot és en aquesta època gòtica en què va patir la seva modificació clau. D'aquelles 3 naus que havia de ser aquella catedral reformada, es va decidir finalment que en fos només una, i això va portar els arquitectes de l'època a fer la volta gòtica més gran del món. I si això no fos prou al·licient per anar-la a veure, s'hi troba també el tapís de la creació, una meravella d'època romànica, a finals del segle XI, començaments del XII, en què explica amb la iconografia de l'època la creació del món segons el cristianisme. De la catedral hi ha moltes llegendes, i entre aquestes hem triat la de la bruixa, aquella senyora que llançava pedres en contra de les processons i que llançava renecs també en contra dels religiosos i els creients, i que per càstig diví va ser convertida en pedra i posada a la catedral com una gàrgola, de manera que tots aquells renecs de brutícia que li sortien de la boca queden cada vegada que plou, netejada perquè hi passa l'aigua que s'emporta tota la brutícia. La meva tercera proposta està molt relacionada amb la immortalitat de Girona. Són les seves majestuoses muralles, on podem trobar carreus d'època romana. Podem trobar-hi obra d'època carolíngia,
construccions fetes en època baixmedieval i posteriors, i recórrer el seu camí de ronda ens dona una panoràmica de la ciutat de Girona increïble, tant del casc antic com de la part nova, amb tot el riu Onyar que la vertebra, i a més, si ens hi fixem bé i mirem el paisatge del voltant, en els dies que hi ha una visibilitat acceptable, es pot veure les neus, en el cas de que estigui nevada, la muntanya del Canigó. La meva quarta proposta és l'església de Sant Feliu. Es creu que va ser el lloc d'enterrament de Sant Feliu l'Africà i també de Sant Narcís. Però diguem que la seva rellevància d'aquesta època no rau només en això, sinó que també conserva uns sarcòfags d'època paleocristiana i d'època pagana en el seu interior, portada per famílies benestants de Girona. A part d'això, també és molt interessant la seva silueta encastellada. Això s'explica per la seva situació fora muralles, que la deixaven a mercè dels atacs dels enemics, com l'atac de l'any 1285 per part del rei de França, Felip III l'Ardit. Aquest fet està directament connectat amb un de llegendari que ha deixat una profunda empremta en l'imaginari de la gent de Girona. Estem parlant ni més ni menys que de les mosques de Sant Narcís. Davant de l'atac dels francesos es va produir la reacció divina i del sarcòfag on hi havia el sant, amb la presència dels francesos per tal de salvar la ciutat, es va produir un miracle. Van aparèixer unes mosques enormes que van començar a perseguir i atacar els cavalls i els soldats francesos fins al punt de provocar la seva retirada, salvant així Girona d'una mort segura. La meva cinquena proposta la trobem a l'altra banda del riu Onyar, en un lloc conegut com el Mercadal, i concretament on hi havia hagut un antic convent dels agustins que després de la desamortització de Mendizábal en el segle XIX va ser adquirida i posteriorment posada en obres sota la direcció de Martí Sureda per convertir-la en una plaça i que posteriorment, fins a dia d'avui, s'ha convertit en la plaça més mítica de tota la ciutat de Girona. Estic parlant de la plaça de la Independència, d'estil neoclàssic, amb aquestes grans arcades que donen lloc als porxos, amb àmplia presència de restaurants. És un lloc ideal per seure, descansar, prendre un gelat i fer que els peus reposin una mica després de tanta caminada. No podem marxar d'aquesta plaça sense fixar-nos primer amb el conjunt escultòric que trobem en el centre de la mateixa. Dalt d'aquest pedestal, aquestes tres figures representen a la resistència de Girona davant del setge de les tropes franceses durant la Guerra del Francès. Entre els anys 1808 i 1809, en total 3 setges que va aguantar la ciutat de Girona i que li van suposar el reconeixement del títol de ciutat immortal. I finalment, en sisè lloc, no ens en podem anar de la ciutat de Girona sense veure les cases del riu Onyar. Aquestes edificacions tan característiques que les trobem a sobre del que havia estat l'antic llenç de muralla paral·lel al riu i que durant el segle XX van ser objecte de rehabilitació fins a esdevenir aquestes construccions de diversos estils que trobem penjades a sobre mateix del riu Onyar, entre les quals destacaríem la Casa Masó, que seria la casa on va néixer l'arquitecte gironí Rafael Masó i Valentí. A part de la Casa Masó, trobaríem els ponts característics que creuen el riu, entre els quals, per només citar-ne un parell, anomenarem el Pont de Pedra i el Pont de Ferro, construït per la companyia de l'enginyer Gustave Eiffel, el mateix de la Torre Eiffel de París. Tant si heu anat a Girona com si encara hi heu d'anar, un cop hàgiu vist aquests llocs, la Força Vella, la catedral, les muralles
l'església de Sant Feliu, la plaça de la Independència i les cases sobre el riu Onyar, un cop hàgiu vist tot això, voldreu tornar-hi. I per això, abans de marxar, estic convençut que no us n'anireu sense fer-li un petó abans en el cul de la lleona, perquè qui vol tornar a Girona li fa un petó al cul a la lleona. Girona, la ciutat immortal, com molt bé ens recordava el grup gironí Un Papa. I amb ells m'apinyat fins al proper dia. Hey, noi, cal que espantis mosques.